Hola, bienvenidos a Song for You. Os voy a cantar la canción My Favorite Thing de la película Sonrisa y Lágrimas, en catalán. Espero que os guste. Gotes de pluja lligats amb bigotis, plats i teteres lluentes i tèbies, paquets lligats en curri de colors, coses senzilles que m'omplen de goig, cavalls salvatges i pomes vermelles, so de campanes que anuncien festa, la lluna plena i un bon plat d'arròs, coses senzilles que m'omplen de goig. Si un gos borda, estic llis, em sento sol. Recordo les coses petites i prou, i un cop més em torna el goig. Bueno, espero que os haya gustado la canción y nos vemos la semana que viene.